millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ofereix el MAC Express. Benvinguts al MAC Express. Avui quedeu-vos una estona perquè posarem llum a la cultura. Llum, foc, però no destrucció, sinó creació amb majúscules. Arriba a Lluernia i al programa hem volgut posar llum si n'hi feia falta a les novetats i a la programació d'aquest 2017. Us desgranarem les accions de la sisena edició del festival i entrevistarem a un dels seus organitzadors i ideòlegs, Pep Fargas. Però al MAC també tindrem lloc per veure una de les darreres accions de l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, que es torna a mobilitzar davant dels fets polítics que tenen lloc a Catalunya els darrers dies amb una performance espectacular, amb un sol missatge: llibertat. I ens endinsarem a les entranyes de l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Allà s'hi està duent a terme la restauració del fons fotogràfic Noguera, per tal de posar-lo de nou a disposició de tota la comarca. I és que som cultura, som el MAC Express. I per començar el MAC Express d'aquesta setmana, el que hem fet és fer-vos un petit resum perquè veieu quines són les activitats que es duran a terme durant el Festival Lluernia. El sisè Lluernia, el sisè Festival del Foc i la Llum, les 6 hores efímeres de creativitat, de tradició, de màgia. Una cinquantena d'instal·lacions que fan d'aquest festival, de nou, un dels més esperats pels ciutadans de la Garrotxa. Un Lluernia 2017 que arrencarà amb la Fumarola, 10 instal·lacions que ens permeten, per exemple, obrir la pantalla al cinema i les seves múltiples implicacions amb la llum, un àlbum de fotografies captades durant el lluern anterior o un espai com Twilight que canvia contínuament i on l'espectador formarà part de la peça. Això serà divendres. I dissabte arribarà el gruix d'activitats, la llum en joc, contradictoris, la ciutat de vidre i Lluernia Kids, a l'espai de sols. Hi haurà 3 sessions i l'aforament és limitat. Pintar un quadre amb llum serà, només, una de les accions que es podran dur a terme en un taller que permetrà entendre la llum i els seus efectes. Una obra que es combinarà amb música. Una de les instal·lacions referència serà The Silence After, a càrrec de Tom Carr. Una obra que convida a reflexionar sobre el passat de les forces de la natura que van forjar l'entorn privilegiat que en rodeja. La llum il·luminarà el recorregut del riu Fluvià, subratllant el fluir del temps que connecta l'ara amb l'ahir. L'encesa dels il·luminats de Juià, els residents de Santa Maria d'Altura, el col·lectiu d'artistes llibertaris i el club Skate Olot són les 4 entitats que tindran un espai a la ciutat amb activitats curioses. Un Lluernia que col·laborarà un any més amb Càritas Garrotxa. L'acte posa una Lluernia al balcó i insta els olotins a posar espelmes de color groc de Càritas als balcons i així crear un ambient de llum a tots els barris de la ciutat. Perquè, quan més fos sigui, més llum hi haurà. La setmana que ve viurem el Festival Lluernia, un dels més esperats de la Garrotxa, i el Roger està un dels organitzadors. Hola, Roger. De fet, Adrià, estem parlant del festival més brillant que té lloc a la Garrotxa durant l'any, i no estem pas parlant en sentit literari, sinó que efectivament és així. Estem parlant del Festival Lluernia, que tindrà lloc el proper cap de setmana a Olot, i hem decidit parlar amb un dels seus organitzadors, Pep Fargas. Benvingut al MAC Express. Hola, gràcies. Primer de tot, estàs d'acord, no?, amb aquesta sentència, podríem dir-ne. Estem parlant del Festival del Foc i de la Llum d'Olot, potser el més brillant que té lloc a la Garrotxa. Home, com a més brillant no ho sé, però si més no, és el que fem més al fosc, però després donar-hi més llum, això sí. Quant de temps us porta de preparació? Home, de fet, hi estem 9 persones treballant-hi pràcticament tot l'any. O sigui, quan s'acaba un festival, poder descansem un mes i mig, però immediatament ens hi tornem a posar. Descansar és un dia perquè, naturalment, s'han de justificar totes les subvencions que t'han donat. Vull dir que no és una cosa senzilla. I, per tant, sempre hi anem treballant. I la veritat és que moltes coses ja, com que anem parlant durant tot l'any, hi ha vegades que hi ha idees d'un any que queden aparcades per l'any següent. I, per tant, es pot dir que hi treballem pràcticament sempre. I un dels canvis més destacats és on estem ara mateix. Exacte. Estem a la plaça de les Rodes, en un lloc diferent. Sobretot avisem als espectadors d'aquesta entrevista que no s'equivoquin com pot passar a moltes persones sobre on és el Lord de la Llum d'aquest any. Es fa aquí a la plaça de les Rodes, diferent d'on normalment es feia, que era l'esplanada de l'Arxiu. Per quin motiu? Bé, ens hi han obligat una mica les obres del Firal, perquè realment és un espai que generalment és molt concorregut i per tant ens va bé per
tornar cap a l'Hort de la Llum, que és allà en l'arxiu, i que intentarem tornar-lo a fer allà, però la veritat és que també ens ha servit el fet de canviar l'itinerari per descobrir espais, que és una de les coses que també ens agraden en el festival, no? Descobrir espais que normalment són poc coneguts. Un d'ells és aquesta plaça de les Rodes, que jo penso que és un dels miradors més bonics de la ciutat i que tenim, doncs, oblidat, no?, pràcticament. Per tant, l'Hort de la Llum serà aquí a la plaça de les Rodes, però ja ho veureu que hi ha molts altres indrets poc coneguts. Aquí darrere hi ha una gradera que ha estat recentment urbanitzada, per dir-ho així, bueno, si més no s'hi pot passar, que arribes fins al cementiri, i per tant, doncs, també és un dels espais que està per veure, per descobrir. També hi ha una part que és molt coneguda, o molt poc coneguda per la gent, perdó, que és el Passeig Basàltic a tocar el Pont de Palau. També hi haurà una instal·lació gran. O sigui, estem convençuts que hi haurà alguns espais que, tot i que són de la ciutat i, per tant, no són llunyans, són bastant cèntrics, són poc coneguts pel públic en general. I l'Hortalana de la Llum aquest any serà? Aquest any són l'estudi d'arquitectura Bosch Capdeferro, és un estudi d'arquitectura de Girona, però que té fama internacional, que els hi van donar un dels premis Mies van der Rohe, sembla que és l'arquitecte emergent d'ara fa 3 anys, i bé, penso que són gent que generalment és un honor tenir-los entre nosaltres, realment s'han entusiasmat amb el festival, els ha agradat molt, però són gent d'un nivell molt alt dintre del món de l'arquitectura, que es passen pràcticament mig any fora del país donant classes als Estats Units, vull dir que és una sort tenir-los entre nosaltres. Precisament ara parlàvem d'aquest canvi, que s'han hagut de buscar noves ubicacions arran de les obres del Firal. No sé si teniu una mica de por que us parteixi una mica, o els recorreguts ja estan expressament dissenyats a que el festival no es parteixi en dues vies diferents. No, partit no. El que ens preocupa cada any més és que ve molta gent. No? I com que ve molta gent, ens fa por una mica el que se'ns acumuli massa públic, i la nostra intenció també, a part de descobrir aquests nous espais, és allargar al màxim l'itinerari de manera que no hi hagi punts de confluència gran, no? Que la gent pugui fer el recorregut sense haver-se de quedar encallat en carrers. Per tant, intentem evitar carrerons estrets, espais de confluència molt agrupada, i això fa, doncs, que puguem pujar, doncs, fins aquí dalt a la gradera i baixar fins a baix al riu, però de fet quasi des d'una instal·lació sempre es pot veure una altra, o sigui, és difícil de perdre's. Us ha arribat a plantejar problemes de seguretat el fet d'aquesta acumulació de gent, que és notòria al llarg dels darrers anys, sobretot els dos darrers, on l'aglomeració de gent, sí, és molt important? Sí, hi ha diversos problemes. O sigui, el fet de que vingui molta gent és un problema, primer, que és un problema poc resoluble. O sigui, si tu fas un festival i et ve poca gent, pots posar alguns instruments o eines... També seria un problema, eh? Sí, i sol ser el problema bastant habitual, o sigui, el fet de que la gent no vingui en els actes culturals. En aquest cas, doncs, ve molta gent. Esclar, és difícil. Quan tu tens un festival que no ve gaire gent, o un acte cultural que no ve gaire gent, pots fer anuncis, pots promocionar aquest festival. Quan et ve molta gent, no pots fer un anunci dient no vingueu. Per tant, és el que hi ha, no? Vull dir, la gent ve i nosaltres contents de que vinguin, això també s'ha de dir, eh? Vull dir que ens agrada molt que vingui molta gent. Però, esclar, realment planteja diversos problemes. Un d'ells, evidentment, és el de la seguretat, i que avui dia tothom està realment preocupat per això. Quan hi ha concentracions multitudinàries, doncs es posen tanques d'aquestes per evitar, bueno, aquests problemes que ens semblen a tots llunyans, però malauradament són propers, no? I per tant és una cosa que hem de mirar d'evitar, això per un costat. Per nosaltres hi ha un altre element que ens preocupa més, i és que el festival inicialment està dissenyat per fer una cosa contemplativa, una cosa distesa, propera a la gent, i és clar, i què passa? Que quan ve molta gent, tot això queda una mica diluït, no? Ens costa una mica trobar aquests espais més de proximitat que els primers anys podíem aconseguir, no? Com hem intentat sortir-ne d'això? Doncs les coses aquestes més de proximitat, com són, per exemple, els contes a la vora del foc, o sigui, poder seure a la vora del foc i explicar-nos un conte, això ho hem desplaçat cap al divendres, de manera que ajuntem dos reptes que teníem: un, fer el festival una mica més llarg del que era, i de l'altre, doncs, poder anar a buscar també aquest aspecte més de la proximitat, allunyat de les 6 hores aquestes intenses que acaben sent el festival.
aquesta és l'altra. Abans de la celebració de Lluernia, tothom coneix la celebració que té lloc el dissabte, però els dies previs tenim la fumarola. Què ha de servir aquesta fumarola? Aquest esponjament també de la gent? O també aconseguir aquest altre vessant, potser més contemplatiu, que forma part de l'essència de Lluernia? Sí, de fet intentem arribar a diverses, complir diversos reptes. Un d'ells és aquest que parlàvem ara, no?, de la proximitat, i per tant buscar aquest altre sistema de disfrutar del festival d'una manera més tranquil·la, més contemplativa. De l'altre també anar a buscar un tipus, per exemple, el dimecres comença la fumarola amb una sessió que és una novetat aquest any, que en diem Lluernia Lumière, que és dedicada al cinema, o sigui, el cinema en relació a la llum. És prou evident que el cinema i la llum estan estretament lligats. Per tant, no havíem mai abordat dintre el festival això, i tenim tres propostes. Una d'elles molt interessant, que és justament l'estrena d'una pel·lícula rodada durant dos festivals de dos Lluernies, que és l'experiència d'un noi invident del festival. I per tant ens interessa, doncs, que es pugui veure això, amb més dos altres films també relacionats amb la llum. I després, el divendres tenim una activitat més espectacular. Aquesta la fem per primera cop també fora del que és pròpiament el municipi d'Olot. Ho fem a Sant Joan les Fonts, a l'espai del Molí Fondo, que és un espai realment que també convido tothom a conèixer, perquè realment és molt atractiu i poc conegut, jo entenc també, no? I per tant, allà hi ha més això dels contes a la vora del foc i una mena de processó ritual, en fi, hi ha tota una sèrie d'activitats. I també el divendres intentarem ja les activitats o les instal·lacions d'aquí a Olot que d'alguna manera es puguin veure, doncs, que ja estiguin engegades. Ja per acabar, dues últimes preguntes, Pep. La primera, per fer Lluernia va començar sent una cosa molt petita, no sé si dir-ne una idea d'il·luminats, com pròpiament és el mateix festival, però que ha acabat esdevenint molt gros, amb molta gent que està esperant aquest moment de l'any de cara a esdevenir, perquè el festival rutlli. Es necessita gent. Teniu els voluntaris a hores d'ara, de cara a poder tirar endavant el festival? No. La veritat és que tenim bastants voluntaris, però mai en tenim prous. Sempre ens en falten molts. I aquest any, potser pel fet de que portem una temporada de mobilització contínua, no?, per tot el tema polític que hem estat vivint i que estem vivint encara, fa que ja ens costi una mica d'acabar de mobilitzar la gent. Per tant, aprofito, i gràcies per dir-ho, aprofito per demanar a la gent que, sisplau, que ens col·labori, que ens ajudi. Com més siguem, menys esforç també requereix el que s'hi dedica, perquè, esclar, si només si tenim 20 voluntaris, aquells pobres van de bòlit, no? Si en tenim el doble, doncs vol dir que aquesta gent poden dedicar la meitat també, doncs, a veure el festival. I, per tant, com més gent puguem ser, o sigui, no sobra mai ningú, sigui qui sigui, pot ajudar. Hi ha gent, la gent gran pot ajudar de vegades seguint amb una cadira i vigilant un foco que hem posat allà, posem per cas, o quan, vull dir que hi ha molts i molts tipus diversos d'ajudar, que no tot és carretejar coses amunt i avall, o es poden repartir fulletons de la jo, vendre espalmedes, es poden fer mil i una tasques, de les quals sense els voluntaris és impossible. Aquest festival s'ha de dir que d'entrada els que l'organitzem també ho fem voluntàriament, o sigui, aquí tothom treballa voluntàriament pel festival, i puntualment el dia mateix del festival, esclar, es necessita realment un número de voluntaris substancial, no? Ajudem els voluntaris de Lluernia, o sigui, sobretot importantíssim. A lluernia.cat podeu trobar com apuntar-vos a ser voluntari. De totes maneres, i de cara a animar la gent, sí, o sigui que no ens equivoquem ara, eh? No. Com puc gaudir un voluntari d'un festival com Lluernia? Home, jo penso que el que és més important és que és un festival que el que fa és que ens fa créixer l'autoestima. O sigui, realment tots, quan acaba Lluernia, nosaltres que ens hi sentim directament implicats perquè hi treballem tot l'any, però tothom, quan acaba, està content d'haver posat Olot en el mapa. O sigui, finalment és un festival que es coneix pràcticament a tot Catalunya, i jo penso que més enllà i tot, i realment tots ens en sentim orgullosos, no? Acabes dient, he aconseguit fer això, no? Que és pràcticament, jo ho dic amb tota la sinceritat, el festival és de la gent que el fa.
Sense la gent que el fa, el festival no seria, bueno, podria ser la idea il·luminada, però finalment no deixaria de ser una idea, no? I quan ho has de posar en pràctica necessites mans, braços, gent que pensa, gent que ajuda, amb una paraula, gent que s'ho fa seu i que acaba sent una festa, que és el que pretenem, no? Recordeu, al llarg de la setmana que ve, a través de la fumarola, començarà aquesta arrencada de Lluèrnia que tindrà lloc, sobretot, el proper dissabte, dia 11 de novembre. Exactament. Pels carrers i espais de la ciutat d'Olot, el festival més brillant que hi pot haver a la comarca de la Garrotxa, sense cap mena de dubte. Pep Fargas, moltes gràcies per haver vingut a respondre les preguntes del Mac Express. Gràcies a vosaltres. Comencem els flaixos culturals amb l'exposició Once Upon a Time. És un projecte que engloba una mostra de l'artista Narcís Gironell i un llibre del periodista Martí Gironell, on expliquen les històries dels personatges dels contes infantils un cop la història ha acabat i es tanca el llibre. Si voleu saber què fan i quina vida porten els personatges, la podeu visitar a Can Trinxeria fins al dia 12 de novembre. Seguim amb una activitat vinculada al Festival Lluèrnia. És l'obra Twilight, que es podrà veure al Teatre Principal a les 8 del vespre del dijous 9 i el divendres 10 de novembre. L'espectacle és un espai que, pel que fa a la llum i el so, canvia contínuament, fent que l'assistent visqui una experiència emocional, una instal·lació per sentir la llum a la pròpia pell. Apanyeu-vos, perquè l'aforament és molt limitat. El mateix divendres 10, també a les 8 del vespre, hi haurà una nova conferència de l'itinerari Creences i religions, llibertat, diversitat i conflicte. Es tracta d'una taula rodona sobre privilegis, laïcitat i antireligiositat, i el tracte que dona Catalunya a les religions. Hi intervindran Eduard Ibáñez, director de Justícia i Pau, Xantal Genovart, vicepresidenta de l'Associació de Dones Musulmanes a Catalunya, i David Fernández, periodista i diputat de la CUP, al Parlament fins al 2015. Serà a la Sala del Turín. També el divendres hi ha una nova sessió de la Filmoteca, amb un gran clàssic. El centenari de la Revolució Russa és un bon motiu per revisar un dels films més importants de la història del cinema, el cuirassat Potemkin, una pel·lícula commemorativa propagandista de la mateixa revolució, que va canviar el llenguatge cinematogràfic. El llargmetratge serà presentat per la professora de la UDG, Marta Sureda, al Cine Olot. Tornem a les activitats annexes a Lluèrnia i a l'itinerari de creences i religions, i aquest cop amb un acte dirigit als infants. Rialles presenta La llavor del foc, un espectacle interpretat per un viatger que visita els infants per compartir amb ells un seguit d'històries sobre l'origen del món i veure les coincidències de les diferents tradicions. Serà al Teatre Principal el dissabte 12 de novembre, a partir de 4:45 de la tarda. I acabem amb una obra escènica. Magnòlies de Ser és l'última proposta d'Orfeó Teatre, un espectacle escrit per Robert Harling, on Joan Manuel Robles s'estrena a la direcció. L'interpreten 7 actrius, que ens traslladen a la perruqueria de la Tura, on estrena una amistat entre elles capaç de superar qualsevol adversitat. Es podrà gaudir el mateix Orfeó, a partir de les 8 del vespre del proper diumenge 12 de novembre. I la segona meitat del programa la començarem amb un nou acte, una nova acció, de l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, una nova performance motivada per l'actualitat política. L'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa no s'atura i el passat cap de setmana va dur a terme una nova acció artística amb un rerefons polític. La plaça Braus va ser l'escenari escollit per aquesta entitat, amb l'objectiu de dur a terme un mural entre 140 persones voluntàries. És el segon acte que efectuen els artistes garrotxins que formen part de l'Assemblea després del que van dur a terme a finals de setembre. Fem una acció pensada per ser emesa, per ser filmada i emesa a través de telèfons, etc. Per aquesta acció, que és la segona que es fa com a grup Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, doncs s'han demanat la participació de 140 voluntaris. L'objectiu és poder fer un mural que visualitzi la voluntat de llibertat tant pel poble català com expressament pels Jordis en aquest moment detinguts. Un mural que, com el primer, conté un missatge polític. El missatge i el títol una mica de l'acció és davant la repressió o contra la repressió, llibertat. És una miqueta aquesta, ja vam fer abans de l'1 d'octubre un mural que es titulava Contra la repressió a urnes. En aquest cas el que demanem doncs, és, enfront d'aquesta repressió que ja hi ha hagut, doncs, demanem la llibertat dels Jordis, igual que la llibertat dels drets del poble català.
Els dos murals que han dut a terme l'Assemblea d'Artistes Garrotxins formen part d'un conjunt d'accions que, aprofitant el moment polític i social actual, estan donant ressò a aquesta nova entitat artística. És una acció més. L'idea és que l'Assemblea d'Artistes pugui anar fent tot d'activitats, una darrere l'altra, mantinguent en certa manera aquesta lluita des d'aquesta vessant creativa, mentre estiguem en aquesta situació actual. Una assemblea que prepara moltes més accions en el futur més proper. Hi ha prevista, per d'aquí un mes més o menys, una acció més individual que cada un dels artistes podrà treballar sobre un suport concret que ja es donarà a conèixer el seu moment per visualitzar el seu punt de vista doncs, del moment. D'acord? Això està més pensat com una exposició que es podrà veure a l'espai públic. I ara no ens mourem gaire, perquè a la plaça de Braus ens n'anirem a l'Arxiu Comarcal, on els últims dies està tenint lloc la restauració dels fons fotogràfic Noguera. Hem anat a veure com és aquesta tasca. Estado trabajando durante todo este mes con el fondo del fotógrafo Ángel Noguera, que es un fotógrafo de aquí, de Olot, que bueno, la familia donó al archivo todo el trabajo de este fotógrafo, que son unas casi 1.500 fotografías entre negativos y copias en papel. Y lo que se ha hecho durante todo este tiempo ha sido un tratamiento integral desde el inicio, o sea, desde coger las fotografías y todos los negativos desde cómo se entregaron hasta entregarlos en formato digital, es decir, ya reproducidas todas las fotografías y todos los negativos, después de haberlos limpiado, de haberlos puesto en material de conservación para que se conserven en el depósito del archivo. Este fotógrafo es un fotógrafo que no es un fotógrafo profesional, es un fotógrafo amateur que estuvo bueno, en activo sobre todo durante los años 40-50. Toda la fotografía que encontramos en el fondo es sobre todo fotografía de sus familiares, fotografía del entorno más cercano, lugares pues, de aquí de la comarca, sobre todo aparece Olot y todas las zonas rurales de alrededor. Y bueno, es interesante porque es una mirada un poco especial, sin ser algo profesional y bueno, es una mirada bastante contemporánea, la verdad, para ser un fotógrafo de una comarca como esta. La digitalización conlleva dos fases, sobre todo. Una parte es la de la digitalización, es decir, bueno, normalmente ahora ya no digitalizamos con escáner, sino que digitalizamos reproduciendo con una cámara fotográfica. Esa parte se está haciendo aquí en el archivo directamente para que los originales, las fotografías, no tengan que salir de aquí. Pero hay una segunda fase, que es la fase de la edición, que ya se trabaja en el ordenador, a la cual se le añaden también metadatos para que ese archivo digital luego sea accesible en todos los motores de búsqueda del archivo. Y sí, es un trabajo bastante largo, pero bueno, es una fase fundamental para un fondo fotográfico. I arriba un dels moments més importants, més esperats, del programa d'avui, que és el concurs. Ja ho sabeu, si voleu guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb entrada a l'Spa, al Sagrado Hotel de la Costa Brava, només heu de contestar correctament la pregunta que us faré a continuació. Què estan restaurant a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa? Quin fons, quin arxiu estan restaurant a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa? Envieu les vostres respostes per mail a mac@olot.tv o per Twitter amb l'etiqueta MacExpress. Què estan restaurant a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa? Ah, per cert, teniu el guanyador del mes sobreimpressionat a les pantalles.
Això és tot per avui, ja ho sabeu. Nosaltres tornem la setmana que ve al Mac Express, encenent la flama de la cultura de la Garrotxa. Adéu. Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ha ofert el Mac Express.